Matèria política, PSIP, Podem i Més s'han tancat fa uns minuts l'acord sobre el programa al govern autonòmic. Ha estat en una reunió al Parlament i connectam en directe. Núria Pollo, bon vespre. Quins són els darrers acords? Bon vespre. Han fet falta 6 reunions, però PSIP, Més i Podem ja tenen programa de govern. Avui s'havien de tancar els darrers punts, els més conflictius, però finalment hi ha hagut acord en tots. Així, l'any que ve entrarà en vigor un impost turístic. Un impost turístic que encara no se sap exactament com s'aplicarà. En principi, volen que s'apliqui a ports i aeroports, però sense que afecti els residents. Sigui com sigui, el que és segur és que s'aplicarà aquest impost turístic. També s'ha acordat en un altre punt conflictiu demanar a l'Estat i a la família reial que es pugui obrir els jardins del Palau de Marivent entre 9 i 10 mesos a l'any perquè la ciutadania el pugui gaudir, el pugui disfrutar. També s'ha aprovat crear una llei de consultes per poder fer referèndums i consultar la ciutadania i fer una auditoria dels comptes públics i del deute amb participació ciutadana. Amb aquests acords, PSIP, Més i Podem tanquen el programa de govern i dilluns començaran les negociacions per parlar de l'organigrama de l'executiu, és a dir, la seva estructura. Nosaltres defensam la creació d'aquest impost turístic, afegim amb aquest debat social i polític, i que el que és desitjable és que se pugui diguem, abonar i per tant cobrar a ports i aeroports, i això és el que s'ha d'estudiar. El govern plantejarà a l'Estat i a la Casa Real l'obertura dels jardins i espais públics de Marivent entre 9 i 10 mesos a l'any.